Hola, estem al bloc d'incendis urbans. En aquestes imatges veurem la metodologia que utilitzarem per progressar en incendis en entorns confinats, on la visibilitat és gairebé nul·la i la nostra seguretat està compromesa. Per tal de progressar en aquests espais utilitzarem la línia d'aigua com a línia de fortuna, línia de vida de fortuna, i seguirem sempre referències com la paret de vida o elements fixes. Per tal de treballar amb seguretat i ser eficaços, utilitzarem aquesta metodologia. Treballarem en equip, tothom treballarà en la progressió, l'equip ha de ser elàstic per tal de poder progressar. Sempre que sigui possible, utilitzarem la paret de vida com a guia i en cas de que no sigui possible, seguirem la nostra línia. Per tal de treballar amb la màxima seguretat, sempre farem autocontrol del nostre equip d'aire i exposarem el mínim personal possible per fer les tasques. Ho veiem tot seguit en aquestes imatges. Hi ha molt poca visibilitat. No hi ha molta temperatura. Anem amunt. Progresso, Paret dreta, Monti. Vale. Miro terra. Vale, segueixo. Recosta, Monti. Vale, jo tinc aquí. Contents? Doncs jo també. Vale. No ve mànega! No ve mànega! Uri! Anem a buscar mànega darrere. Vale, d'acord. Cantonada, girar a l'esquerra. Ok, damunt. Mànega. Filar a l'esquerra. Mànega. $250. 240. Va, continuem. No tinc mànega. Hem d'anar buscant-la. Reculem. Heu pogut veure la metodologia que utilitzarem per treballar amb els confinats. En aquests espais no només serien aparcaments, indústries, també podem considerar una vivenda com un incendi en un entorn confinat.
És per això que utilitzarem aquestes tècniques per treballar amb seguretat i ser el màxim d'eficaços.